Hola, molt bona nit. Iniciem l'oratge parlant de la baixada de temperatures que en tindrem en vista el cap de setmana, però com comentem serà el cap de setmana. De moment, demà dijous, tenim pujada de temperatures màximes. No ens hem de refiar perquè tornaran a baixar de manera notable, sobretot a partir de dissabte i diumenge. Ara veurem el perquè. En la possibilitat, de moment arribarà sec, però a partir ja de dilluns, dimarts de la pròxima setmana, arribaria aire més fred i més humit i podríem parlar de neu en cotes baixes. Ja en veurem, és una situació per a la pròxima setmana. Un dia com avui, 11 de gener, però de fa ja uns quants anys, varen tindre imatges com aquestes. Avui al Twitter bullia la informació per fer de la nevada de 1960. L'11 de gener de 1960 va nevar pràcticament arran del litoral i varen tindre imatges i fotografies com aquestes. En aquestes podem veure-les al blog de Juan Antonio Batalla, on comprovaran la intensa nevada que es va registrar, en aquest cas, com tornem a insistir, fa 57 anys, l'11 de gener de 1960. Són imatges de Sueca, totes aquestes que estan veient, una bona nevada. També va nevar, en aquest cas, en molts punts del litoral. En les següents imatges veuran una altra, en la que es veu esta, la platja de Gandia, completament blanca. I també, evidentment, va nevar i va quallar cap a la ciutat de València, una nevada destacable, com veiem en la següent fotografia. En aquest cas, també al Twitter d'AEMET, de la Comunitat Valenciana, es veu l'Avinguda de l'Oest completament els cotxes coberts de neu. No esperem, de moment, podria arribar a nevar a nivell cotes baixes la setmana que ve, però de moment el que tenim en el dia d'avui ha sigut això. Observen que encara quedava una miqueta de mar de fons. Teníem un dia en el que ha tingut el cel variable i el vent ha amainat respecte a les ratxes fortes que tinguérem en la jornada d'ahir. Imatges, veiem la mar moguda que hi havia davant del litoral de Xàbia. Més imatges també del dia d'avui, mostrant els núvols mitjans i alts que hem tingut en alguns punts del territori, en aquest cas cap al nord, cap a la zona de Vinaròs, on també encara al matí ha estat bufant el vent, que ahir va arribar a ratxes que van superar en alguns punts els 90-100 km per hora. La tendència s'ha amainat, però tornarà a augmentar la força del vent amb vista al cap de setmana de nou de mestral i de tramuntana, és a dir, del nord-oest i del nord. Més imatges, en aquest cas, i el gràfic. Així el que veiem és la variació de temperatures màximes de demà respecte als valors d'avui. El que veiem clarament és que baixaran a l'oest de la península, però bufarà una miqueta de vent de ponent i pujaran al nostre territori. Per tant, demà les màximes una miqueta més altes. Ara bé, què passarà divendres i el cap de setmana? Tot el contrari, tot el que pujaran demà tornaran a baixar. Aquesta és la variació de divendres respecte de dijous, del que tindrem demà. Per tant, baixada de nou, tot el que hauran pujat demà tornaran a baixar divendres i tornaran a baixar encara més dissabte i diumenge. Per tant, fred a la vista després del vent que varen tindre la jornada d'aire. Així el que veiem és el gràfic de ratxes màximes de vent que va registrar l'aeroport de València. I en particular ahir, entre les 7 i les 9 de la vesprada, arribaren a superar-se els 80-85 km per hora a la rodalia de la ciutat de València, com també d'altres punts de Castelló i del nord d'Alacant. En particular, aquestes ratxes de vent van ser prou fortes i van provocar alguns danys. Ens comentaven, per exemple, a la zona com ara Quart de Poblet va trencar alguns arbres, va tombar un arbre justament davant de l'ambulatori. Ratxes de vent molt fortes que avui han amainat i que es mantindran més tranquil·les també en les pròximes hores. Demà i després demà augmentarà lleugerament el vent, però en aquest cas bufarà demà de ponent i després de mestral. Ara de seguida ho veurem. Pel que fa al dia d'avui, un dia en el que les temperatures màximes, les veiem així, han arribat als 15 graus a Betxí, Castelló, Vinaròs, 12 hi havia Montanejos, 11 cap a la zona del Toro o 10 a Morella. Més cap al sud, les màximes també, valors que han solat les més altes entre els 16 i 17 graus, Tavernes, València 17, Carrícola, Val d'Albaida 15, Bunyol tenia 14, Titaguas, cap a l'interior, zona dels Serrans 12 i a Requena 10. Més cap al sud, les màximes encara han arribat vora 17-18 graus, a Alacant han tingut en aquest cas els 16 graus, Elx també 16, a la Vila, a Torrevieja hem tingut una miqueta més baixos i són 14 de Beniarrés i a Villena han tingut 13 graus de màxim. Les imatges de satèl·lit, el que veiem és de moment poca nuvolositat destacable, arriben els que teníem el front que varen tindre ahir, veiem com ha passat ràpidament, i hores d'ara hem d'estar pendents del que arribarà des de la zona del centre d'Europa, però de moment la nuvolositat, la part més activa del front que tinguérem ahir, ja ha passat i quedava nuvolositat de tipus mig i alt que ha sigut el que hem tingut en el dia d'avui. Demà, poca nuvolositat a l'espera d'un minifront que passarà des de la zona nord peninsular i és el que obrirà la porta a aire més fred en vista el cap de setmana. De fet, si veiem el mapa previst en superfície per a la jornada de demà, el mapa isobàric mostra de moment que tenim la circulació de borrasques de nou per la zona centre del continent europeu, el nucli més fred d'aire que hi havia cap a la zona dels Balcans es retirarà
i el que tenim a les portes és este front que arribarà després demà cap a nosaltres i de moment demà vent de ponent, això implicarà bona visibilitat, temperatures més altes i este front, que no és molt actiu, arribarà per la zona nord peninsular, però sí que descarregarà nevades cap al Cantàbric, el Pirineu, i obrirà la porta a aire més fred que ve al seu darrere i aquest aire és el que ens arribarà a nosaltres a partir de divendres de vesprada i el cap de setmana. De fet, en la següent animació, el que hem volgut mostrar és la situació de la temperatura de l'aigua, de l'aire, volem dir en aquest cas que hi ha a uns 1.000-1.500 metres d'altura. I el que veuran és l'evolució prevista per a les pròximes jornades. Així tenim la península Ibèrica. En color blau, aire més fred. Observen què passarà a partir de divendres. La nova llengua d'aire entrarà per la zona nord peninsular. Aire més fred que abraçarà tota la península. De moment, a nosaltres ens arriba pel nord peninsular. Per tant, a nosaltres, al Mediterrani, arribarà seca. Poca precipitació, però més fred. Tot podria passar que a partir de dimarts, i aquest aire que tornarà a quedar-se acumulat cap a la zona d'Itàlia, tornaria cap a nosaltres per la zona del Mediterrani, amb una miqueta més d'humitat i podria portar precipitació. Però això és la setmana que ve. De moment, el cap de setmana, nova entrada d'aire fred, en aquest cas sí que ens tocarà, però arribarà amb poca humitat. Pel que fa, en aquest cas, a l'evolució de temperatures, observen, en particular a València, les màximes i les mínimes. Demà pujada, valors que podran superar els 18 dènou al litoral, però baixada de nou destacable el divendres i el cap de setmana, amb valors que encara baixarien una miqueta més a partir de dimarts de la setmana que ve. De moment, el que tenim en les immediates hores és demà un dia estable, un dia assolellat, amb bona visibilitat, el vent bufarà fluix de matí, tendirà a bufar de ponent i de sud-oest, i de vesprada pujaran les temperatures, valors de 10, quasi 20 graus en alguns punts del litoral. El vent de ponent guanyarà intensitat de vesprada i del sud-oest. I ja al final de la jornada podríem tindre algun núvol. De moment demà, com comentem, no esperem precipitació. Següents dies, el més destacable és l'arribada d'eixe front que vindrà pel nord de la península. Divendres ens arribarà més nuvolositat, poca pluja, si de cas alguna volva de neu en zones altes de l'interior de Castelló, i de nou el vent de mestral i després de tramuntana protagonista. Divendres i el cap de setmana. Amb aquesta nuvolositat que entrarà des del nord de la península, les nevades seran destacables al nord, a la zona del Cantàbric i el Pirineu, i nosaltres el que tindrem serà pas de núvols, núvols estancats a la zona, a la cara nord de les muntanyes, però poca pluja, aire més fred, ambient fred tot el cap de setmana. S'haurem d'abrigar el cap de setmana de moltes fogueres de Sant Antoni, vindrà bé acostar-se d'elles perquè farà vent, però el que tindrem serà un ambient molt fred. A l'espera de confirmar la possible nova entrada d'aire més fred pel Mediterrani, però més càrrega d'humitat la setmana que ve. De moment, el que tenim és la primera entrada que tindrem a partir de divendres, aire fred, però sec. Recorden que demà pugen les temperatures, però serà una pujada que durarà a soles la jornada de demà. En vista del cap de setmana, ens haurem d'abrigar de nou de valent. Acabem amb imatges i fotografies que, recorden, es poden enviar al correu electrònic orache@tiomediterraneo.es, com este, són de avui, de la zona de Xàbia. Alguns aprofitant les ones que s'han format amb esta xicoteta mar de fons que hem tingut després del vent fort que tinguérem en la jornada d'ahir. Imatges també de la lluna allà, minvant en estos casos que estem tenint, lluna que ens envia des de Bocairent, Blai Banyó. Moltíssimes gràcies per les seues imatges i fotografies. Recorden que les poden enviar, tornem a insistir, a orache@tiomediterraneo.es. Amb aquestes imatges acabem. Que passen una molt bona nit.